felicitats perquè aquesta taula ha donat molt de sí, però se'ns ha acabat el temps. Malauradament, aquest matí hem començat massa tard i una cosa ha anat sobre l'altra. La presentació de la nova revista Fer Salut en format electrònic ja us la farem arribar via web, via SMS, etc. Espera un segon, sisplau. Què hem de fer? Doncs ara la Rosario us explicarà algun detall i entrarem en el capítol d'agraïments i hem de marxar. Teníem una presentació, tots teniu un exemplar de la nova revista en paper, però la novetat no és que tinguem una revista en paper, sinó que a partir del gener tindrem aquesta versió digital per enviar, interactiva, i això és la gran novetat i tots els canvis. En resum, d'aquesta nova fase hi ha dues coses molt importants. És la revista de tot ACEBA, això vol dir que tots els equips que formen ACEBA faran arribar aquesta revista als seus usuaris i això fa que tinguem un comitè editorial on hi ha un professional de cada un dels vostres equips. Teníem una presentació, evidentment, feta en PowerPoint per explicar-vos que el que farem és enviar a cadascú dels membres del comitè editorial perquè ells puguin fer la presentació als vostres centres. No hi ha cap problema. En realitat, funcionarem en xarxa. Això no hi ha cap problema. Sí que hem de recordar que la revista en aquest moment té 12 anys, no 12, no 14, perquè el primer número és del 2002, amb la qual cosa ara serien, doncs sí, són 12 anys, no? Sí, 12. Són 12 anys i llavors hi ha hagut molts canvis formals i moltes coses. També és cert que en aquesta fase assumeixo jo la direcció de la revista, però el primer director va ser el Toni Iruela i després hem tingut de director el Roger Vinyeta durant molt de temps. Volíem aprofitar aquest acte, entre altres coses, per presentar-vos-la i per agrair al Roger aquest temps de dedicació a la revista. Llavors us transmeto, el Roger segueix el comitè editorial en representació del seu equip, ell li explicarà al seu centre, la Olaya, tothom que està per aquí us ho explicarà a tots els professionals dels vostres centres. El que sí volíem és que el Roger vingués i agrair-li personalment de part de CEBA aquests anys de dedicació a la revista. Llavors també, mentre el Roger obre, també ha vingut l'Anna en representació de QAE. Gràcies, és un iPad mini. Ja tinc regal de Nadal. Seu. També ha vingut l'Anna Ramis en representació de QAE, que és el proveïdor que tindrem durant aquesta nova fase del Fer Salut, que la veritat és que al comitè editorial hem començat amb moltes ganes i volem donar les gràcies a CEBA i tota l'assemblea de CEBA per confiar en tots nosaltres en tot aquest projecte. I moltes gràcies al president. Toni, tu vas ser el primer director. Gràcies. I continuant amb els agraïments, moltes gràcies al comitè organitzador de la jornada, que com heu vist vam començar pensant no arribarem ni a obtindre una personalitat que inauguri la jornada i bé, jo crec que ens hem defensat bastant bé. Jo no sé què us ha semblat, però no és tan malament. Sí que vull donar les gràcies especials a Vallcarca per la col·laboració de l'Azucena Carranzo, del propi Toni Iruela i per la seva entrega en el treball d'aquestes jornades.
Moltes gràcies també a la Lourdes Toneu per la feinada que ens costa, que ha fet des de Centelles. Gràcies a tothom per acompanyar-nos. No em vull deixar de felicitar aquí en públic a la doctora Rosario Jiménez per haver estat creadora del Premi a l'Excel·lència Professional d'aquest any que concedeix al col·legi. I només porta un mes amb la revista, Imagineu on pot arribar. Vull agrair a en Jaume Sallarès l'esforç i les facilitats que ens ha donat amb el tema del col·legi, etc., i de la sala, i em permetreu la immodèstia que vull donar moltes gràcies, moltíssimes gràcies a la meva filla Laura, per haver estat l'ànima i el cos de l'organització d'aquesta jornada. Aquesta 18a jornada de CEBA li deu la vida. T'estimo molt. Sigueu feliços. Bona nit. A mi il·lusió. Los niños y yo